blaugrana, a l'ombra del palau. Per Ramon Serra. Hola, bona gent, com va això? Bé, això és una vegada més amb vosaltres Força Bàsquet Blaugrana. Ja sabeu que estic en període de prova i per tant doncs, encara vaig fent molts errors, s'han d'ajustar moltes coses, vull que la gent també pugui intervenir, però piano piano, com diuen, no? Perquè si no doncs es fan molts errors. Jo sóc ja del segle passat i evidentment aprendre noves coses costa una mica, però vaja, amb voluntat i amb passió es poden fer moltes coses. D'entrada, doncs, haig d'agrair a la gent que em va donant suport i també amb les seves crítiques, naturalment, per millorar coses. I en aquesta setmana doncs, no em voldria descuidar ningú de la llista i per això doncs, aquí ho he escrit. I anomeno en primer lloc el matrimoni Lluís i Núria, que em sembla que estan units per l'anella del bàsquet, perquè tots ells i la seva família doncs el bàsquet el viuen i sobretot el Barça de bàsquet. També no em puc descuidar del novel·lista, periodista Alfred Picó, que em sembla que podria escriure una novel·la de terror sobre, no sé si de terror, podria exigir una mica massa sobre el Barça. Memòria també per Maria Auxiliadora, sí, ja sé que no li agrada el bàsquet, però diu que es diverteix molt escoltant-me. Doncs això és bo, que la gent s'ho passi bé. Home, ja tenim moltes estones per passar malament i això, encara que sigui amb sentit crític, doncs també un toc d'humor no va gens malament, oi? No agafem les coses tampoc tan tràgiques. Records també per Ivan, el meu tècnic estimat que viu a Valls, que m'ha fet un bon logo que ja aniré posant més endavant, i gràcies a ell doncs, em dona un bon cop de mà. I també la Mercè de Calella, sí, Mercè, perquè Calella, a part de ser a vegades la capital de la sardana i amb molts alemanys, també doncs, el bàsquet de Calella té molta importància. No puc deixar de citar també el matrimoni Concepció i Enric de Sallent, o potser Enric i Concepció, perquè esclar, ja no saps avui dia amb tant de feminisme qui va davant, tanto monta o monta tanto, que deien. Ai, sí, m'adona que ho he dit en castellà, però com que potser molts de vosaltres heu fet la immersió en català, potser no m'entendreu, oi? Bé, doncs paciència, què hi farem? I finalment també una vegada més en Jaume Sant Martí de Caldes, que fa esmena d'una xifra que vaig donar errònia sobre el salari de Penyarroia, que 600.000 euros no és pas que sigui molt, però jo encara el vaig devaluar. I és que fent el directe i sense, de moment, possibilitat de corregir els errors i tornar enrere, doncs passen aquestes coses. O sigui que, doncs mira, surten aquests errors, doncs què hi farem? Però em sembla que el sentit comú de la gent ja ho dona per fet. Bé, doncs dit tot això, doncs ara també jugaré, començo a fer el meu partit, no? O sigui que salt! Així doncs hem acabat una nova temporada que ja hem dit que ha estat desastrosa gairebé en tots els conceptes, només s'ha guanyat la Lliga Catalana, sí, també s'ha guanyat la Lliga Catalana, ho hem de dir-ho, i al final els jugadors en els partits contra el Màlaga van arribar encotxats, amb la llengua fora. Jo estava patint, la veritat. Com sempre, l'últim partit vam perdre pels errors, ja ho sé, tota la temporada és igual. Gairebé no sabem tancar els partits, sempre l'única jugada està més o menys per en Panther. Bé, doncs això ja és la pel·lícula que es repeteix, i aquesta vegada també. Ara bé, si haguéssim passat amb el Màlaga, Déu ens perdoni, Déu ens ajudi, si ens hagués trucat el Madrid, no? O sigui que pel que fa als jugadors, jo no tinc res a dir com aquí perquè han donat tot el que podien fins l'última hora. Jo és el que jo penso, no? I ara, doncs, com bé ja parlar el que passarà per la pròxima temporada. De moment sabem que l'Andersen és baixa, segurament Fall i Abrines ja veurem, no? Tinguem present que la major part dels jugadors acaben el contracte l'any vinent, que per ser al final de la temporada que entrarem ara, perquè em faig aquí un merder amb tot això de l'any.
acaben, doncs, com dic, a la temporada vinent. I el Barça doncs, té interès, i de moment sembla que anirà endavant, que tant Parra com Brizuela puguin renovar els contractes. I d'aquesta manera doncs, se'ls donaran més anys i uns salaris més baixos per equilibrar doncs, la situació econòmica del club. Potser veurem altres sorpreses, com pugui ser la sortida de Parker, un jugador que el primer any ens va enlluernar, almenys a mi, i aquest any doncs, no ha jugat bé, ha estat molt irregular i no defensa mai. Aquest senyor no baixa mai el cul, jo diria que ni per anar al vàter, si hem de veure de la manera que està defensant, no? Pel que fa a Billy Vesely, doncs ja sabem, Billy doncs aquí a passar bé la vida, que són 4 dies, oi? Té la seva xicota aquí, i en Vesely també, doncs també un prejubilat, oi? Aquí es viu molt bé, ja ho va dir, aquí es vivia molt bé en relació doncs, a Jugoslàvia o a Grècia, l'antiga Sèrbia, no? Aquest és el panorama que tenim. Quines incorporacions hi ha? Doncs ja hem dit que el pressupost pot ser una mica menor, potser de 30 milions, i que a vegades no tan sols és tenir molts diners, sinó fer-los distribuir bé, no? I per tant, si hem de pagar 4 milions i mig per en Billy, ja em direu tu, el pressupost doncs, va minvant cap avall, no? De moment sabem que el Barça ha fitxat en Sangheliya, del Virtus de Bologna, que ha acabat molt bé a la Lliga italiana, ha estat que ha guanyat la Virtus precisament, ha estat el jugador més destacat, però en octubre farà 34 anys, O sigui que és un jugador que pot entrar ja també en el club dels jubilats. Ara ve una mica massa tard, a mi em sembla, no? Però, en fi, de la seva qualitat no en pot dubtar ningú. També sembla que tenim a punt Michael Cahill del Trento, un equip que juga a l'Eurolliga, que té 26 anys, és un tot terreny amb triples, que jo és una de les meves obsessions, fa un 44% i que té una gran capacitat defensiva. Aquest jugador tenia altres propostes, però de moment prioritza venir al Barça. I és que el Barça, encara que no li sembli, doncs encara crida l'atenció de molta gent. I siguem ara amb els possibles fitxatges. Ens parlen, ho has de llegir-ho, perquè aquest nom és Racevicius. No és en Vinícius del Real Madrid, és en Racevicius, un alè de 1,97, 29 anys, que juga al Vilnius de Lituània. També diuen que té una gran capacitat defensiva. Bé, ja ens fa falta algú que defensi en aquest equip, no? I altres personatges, jugadors que estan a l'òrbita, segons el diuen la gent que està molt informada, un d'ells és el Mako Udo'u, de 24 anys, 2,7 alè, que pertany al Mònaco, però ha estat cedit a un equip turc. Aquest també té pretendents, però també vol venir al Barcelona. Torno a dir que la gent, hi ha molta gent que vol venir al Barcelona, malgrat la situació que tots sabem, no? I finalment veig que aquí també s'interessa per Miquel Salvó, del Canàries, un català que acaba el seu contracte, podria tenir un paper semblant al de Paulí, un jugador 7-8 d'equip, que l'any passat va estar desaprofitat, i finalment, oh, miracle, algú em diu que fins i tot es pot fitxar, repescar Marcos, aquest base que juga amb el Girona i que, perdoneu l'obsessió, és molt bon triplista. Tenim present que els nostres bases, Sansato com el gendre del capatàs, no? En aquest cas Navarro, o sigui Núñez, el jugador, doncs no és precisament la seva virtut. Penso, l'any passat, abans de començar, vaig dir que si no es fitxava un base generador i triplista no guanyaríem res. Clar, és molt fàcil de dir ara totes passades, no? Home, ara pronosticar el que passarà l'any vinent és una mica difícil, no? Però, evidentment, si tenim sense un base que no tiri, doncs bona nit i tapa't, tururup, emboli. Aquesta és la meva opinió i coincideixo amb vosaltres, que no soc... Perdó, no sóc jo sol, Per tant, hem de tenir un base com Déu mana. Bé, i continuant amb això, ja sabem doncs, que aquest any és l'any una mica de les retallades, circumstància que aprofiten alguns per fer en els diferents mitjans, dient que això de les seccions, doncs esclar, s'ha de retallar més. Bé, no sé què és el que volen d'aquestes seccions, perquè si tenim present l'historial, el Barça té 48 copes d'Europa, incloent-hi totes les seccions. En el segle XXI s'han aconseguit 30 copes d'Europa, de les quals 19 a les seccions i només 11 al futbol.
El Barça també és l'equip més poliesportiu d'Europa, al costat del Benfica, que ens guanya perquè té la secció de voleibol en sentit professional. Però nosaltres tenim unes seccions amateurs com l'atletisme, el rugby, el voleibol, l'hoquei herba, el patinatge artístic i el bàsquet en cadira de rodes, i per tant doncs, tot és un gruix. No hi ha cap equip tan poliesportiu a Europa, i pensem que si s'ajusten una mica els pressupostos, home, també els responsables de bàsquet han de mirar d'aconseguir més ingressos amb les taquilles, amb a les samarretes, amb la publicitat, també al mig de la pista, amb la promoció. El nom de Barça doncs, està molt mal explotat. I esperem que algun dia, si hi ha algun nou palau d'esports del Barça, doncs almenys s'aconsegueixin 10.000 associats i es pugui de mica en mica anar fent la pau. Una mica difícil, però no és tan exagerat, i senyors que us voleu carregar les seccions, tingueu una mica de paciència. D'altra banda, també el Barça, veurem, aquest any continuen amb l'Eurolliga, però l'any vinent sabem que la NBA vol fer una secció europea i tant el Barça com el Madrid estan de la guait a veure què es pot fer, perquè el que és cert és que aquesta gran competició europea esportiva no té una projecció econòmica. El Barça, per exemple, aquest any, jugant l'Eurocopa, se n'han portat menys de 800.000 euros, 770.000 i escaig, em sembla. El Fenerbahçe, el campió, no arriba ni a 2 milions. Home, això és una misèria, no? En fi, doncs ells sabran el que fan i espero que el diner, doncs, que ja se'n mou tot, doncs el Barcelona pugui aconseguir més ingressos. Tot en tot, els equips no solament el formen els diners, s'han de tenir bon jugador, però sobretot esperit combatiu. Hem vist aquest any l'exemple del Mirandés de futbol, no? A les portes de primera divisió, i el Madrid amb cromos no ha guanyat res. Per tant, el Barça, si fa un equip com cal, de 7 o 8, amb en Panther de figura i en Sanguèlia, bé, no sé si guanyarem res, però i amb un pas, sí, sobretot, però donem a l'obsessió, però és així això. Podríem aspirar doncs, a fer un bon paper, potser no guanyarem res o el que sigui, però ens divertirem i l'equip s'ha de competir, que és el que podem aspirar, no? I ja finalment, en l'examen d'avui, doncs, podria dir que sempre és bo que hi ha aquesta rivalitat amb els altres equips catalans, que per mi són rivals, però no són enemics, quedi clar, Però aquí veig que algú de la joventut sempre hi ha aquesta baralla, nosaltres només som un equip de bàsquet. Home, volia recordar als amics de Badalona que el Barça va ser fundat el 24 d'agost de 1926, o sigui l'any que ve farem 100 anys, a veure com podem celebrar 100 anys a l'equip de bàsquet, i la penya doncs, va néixer 4 anys més tard, l'any 1930. No per res, però queda dit. El Manresa, el 31. El Girona, el 2014. El Lleida, el primer, el del 97, i després es va refundar el 2012. I l'Andorra, que també és un equip que pertany a la Lliga Catalana, i recordem que Andorra és l'únic país del món en què té el català com a llengua oficial única, doncs si aquest equip no és català, no sé qui ho serà, no? Andorra doncs, va ser fundat l'any 1970. Bé, doncs, moltes gràcies, em sembla que aquest rotllo ja està bé, espero no haver-vos cansat, i ja aniré informant a poc, també dieu-me les vostres opinions. De moment faig aquest petit caliu, anar acceptant gent, enviant whatsapps, fins que tot això pugui ser penjat de forma definitiva i digui, bé, ara ja comencem. Home, això no m'assegura que quan ja comencem no faci molts errors, Això ja es veurà. Però vaja, quan diem endavant les atxes, doncs això. I, mentrestant, com diem sempre, ahir, avui i sempre, força bàsquet blaugrana!